Amb entrades al 50% del seu preu real, així va presentar-nos al Centre Cultural la seva programació, una programació que començarà el proper dissabte 1 de febrer amb l'obra de teatre Smiley de Flyger Produccions, una obra dirigida per Guillem Clua i que ha estat guardonada amb 3 premis Butaca 2013. Aquest és l'espectacle que donarà el tret de sortida a aquest semestre tan especial. 26 espectacles que van de la música, el teatre, la dansa, la màgia o espectacles familiars, entre d'altres. Bé caracteritzada a la temporada pels 10 anys que celebrem de l'equipament al mes de març i que hem volgut celebrar fent dues activitats ben especials. Un és el concert dels 10 anys que hem anomenat el 4 d'abril, on hi actuaran conjuntament sobre l'escenari Incisa en Quimi Portet i en Joan Miquel Oliver, i l'altre espectacle és l'obra de teatre Iaia, on hi actua Montserrat Carulla, on segurament és l'última obra que representarà l'actriu catalana a dalt dels escenaris. Com sempre, el teatre ha seguit apostant per la creació pròpia, creació per part de gent del municipi, i s'ha donat cabuda als nous creadors i associacions de Cardedeu. És el cas del cicle de tastautors, del festival de música organitzat amb la Coral Cardedeuenca, la iniciativa de Cultura al Plat, on barregem gastronomia i cultura a finals de maig, ho seguim fent. Amb les sardanes organitzem el festival del febrer musical. Com a novetat i coincidint amb aquest desè aniversari, s'ha dut a terme una nova acció. Hem volgut elaborar un nou logo que identifiqui aquestes representacions fetes a Cardedeu. 10 anys de qualitat i bons espectacles que han acabat amb un 2013 amb bons resultats. Havent acabat la temporada del 2013, en fem una valoració molt positiva, on han passat 6.000 espectadors a la programació estable. Hi ha hagut una ocupació mitjana de 160 espectadors per espectacle. Tenint en compte la gran davallada d'espectadors en els teatres catalans, nosaltres podem estar satisfets. I volem seguir lluitant per omplir el teatre. Esperem que aquesta nova temporada engresqui a més gent a seguir fent cultura amb nosaltres.